Moment ara per l'anàlisi, per fer la tertúlia amb els nostres experts després de la victòria pírrica del Nàstic 3-2 a l'últim moment amb el gol de Bonilla a la segona meitat, un partit que el Nàstic tenia a priori controlat a la primera meitat, guanyant 2-0 i en 9 minuts el Calahorra acaba empatant el partit i el Nàstic, gràcies a una acció de Marc Álvarez que va provocar el penal que va transformar Bonilla. 3 punts importantíssims i ara toca visitar un dels estadis que més ganes tenim, que també tenien marcat en vermell al llarg de la temporada, que serà el nou Castell aquest partidàs entre el Castelló i el Nàstic, tot i que veurem si el Nàstic s'hi jugarà alguna coseta, si podrà esgarrapar un camp que només ha guanyat un equip aquest any com a visitant, el nou Castelló, un fortí per al Castelló. I és per això que, com sempre, tenim els nostres protagonistes, com no podria ser d'una altra manera. Anton Gasol, com estàs? Molt bona tarda. Bona tarda. Bueno, preocupat, però bé, estic bé amb el que vam estar amb la vostra companyia, la teva companyia, això és... Em vau treure 40 anys al damunt. Home, com ha de ser, com ha de ser. Bueno, 45. Jo em sento aquí, claro, com diu l'abuelo Porreta, no? Es no, diu... no. Com? No, una cosa d'aquesta. També saludo a l'Àlex Riba, el company del Diari de la República Txeca. Àlex, benvingut a la Nàstic. Què tal, com esteu? Bueno, patiment, eh? Jo crec que la paraula preocupat no, jo crec que ja passem a... És un grau més, és patiment ja, eh? Nàstic a Castelló, veurem com surt. Sí, sí, doncs primer, abans d'anar al partit de diumenge, doncs es treu una mica més de conclusions d'aquest partit que ens va deixar el Nàstic a casa, d'una primera part que semblava tot controlat, i al final se't complica el partit i guanyes amb una acció, amb una espurna. A veure, són punts. Jo, per exemple, al Manu li estic agafant molta mania ja, no? Se't veu. Bueno, jugant de porter, i quan tu una línia clau no està segura, tremola tota l'embestida. Tens un bon porter, un bon central, al mig del camp un i un talent de centre. I als costats el que vulguis. L'altre dia va fer pena que tinguem el Parra a la banqueta, que aquest tingui que jugar perquè és el que més cobra. I no està en condicions professional. I fa temps que dic que no en té ni un pèl. Orgullós i mirar sols per ell, molt. Ho sento, jo algú ho tindria que dir, no? Com diuen aquells... I crec que la inestabilitat ve per aquí. Ve per aquí. Si tu, quan t'ataquen, no estàs segur al darrere, dius, poses les mans al cap i dius, a què vam jugar? És el mismo de Raúl Agné, poder una miqueta més cabrats. Ara que parlaves tu de Dani Parra, que contra el Barça B sí que el vam veure amb més confiança, no? I tant, és que aquest nano crec que pot ser molt bon porter pel Nàstic i cobrant una quarta part, vull dir, la gent no puja si no et donen oportunitats. Tu estàs aquí, si no t'haguessin posat una carxofa o treballar, encara fores aquella promesa. L'eterna promesa. L'eterna promesa. Llavors, a veure, jo estic parlant del Manu, estic parlant del Osema. Sí, parlem de la parella de centrals. Això m'interessa molt perquè, clar, havíem tornat a tenir aquesta parella de centrals. Es va notar la baixa de Trilles, Anton. Bueno. Es va notar la baixa de Trilles? Sí, però com que aquest sembla el Guadalquivir desapareix i apareix, no? El que va fer el camp del Barcelona Atlètic era per 5 partits. Jo no n'hi havia 5 o 10, no n'hi hauria fotut. Vull dir, no. Per un paio professional, un paio que es torna a guanyar el puesto, que dona seguretat i fa aquesta animalada, professional, zero. Així. El mateix que el porter. Si no està bé, sí que és professional. Dir, no tinc veu, estic fotut, vaig coix, o tinc que jugar perquè sóc a casa. A fora no vaig ser que ens fotin una palissa, no? Perquè l'altre dia quasi perdem per ella, eh? Quasi perdem per ella, eh? I llavors marquem. Al mig del camp el vaig veure per línies laterals, no va estar malament. Va posar el Pol, va pujar més vegades, però poder a casa ja et diria, jo poder posaria Tirler, a casa, fora, no? Quan tinguin a guanyar. Jo demà, per exemple, jugaria amb el Pol, amb la defensa l'altre dia, amb Trilles. Sí, està bé, però, clar, depèn del que li digui Raúl Agné en aquest. Jo crec que Trilles va perdre els nervis, eh? L'altre dia hi va haver certes paraules, cert creuament de mirades amb els jugadors del Barça B, que a més són joves i sempre tenen aquest... Ah, no, però és que un nano, a veure, els anys... A mi... No el justifico, eh? No, és imperdonable. Exacte, els anys, completament d'acord. Els anys serveixen per alguna cosa, no? Per alguna cosa han de servir els anys, no poden servir. Vosaltres fareu coses que no les feia l'altre dia, fèieu coses i jo dic, hòstia, jo no... No, però és normal... Home, què parlem? Professional, sí. Tenim que mantindre quan te criden de la grada, vale, crideu, no et sento, però si perds els papers al mig del camp, perquè una cosa dius, no, faig una entrada, va a línia, va a barraca, però no, eh? No, és que li va fer una patada de taekwondo, no? De taekwondo, sí, sí. Aquí al pit i al mig del camp. Molt bé, tio.
I la cosa és que, clar, com soluciona aquesta... Ja no només en la faceta defensiva del Nàstic, al final també ens fixem en els centrals, però al final és tot l'equip, que no acaba de ser aquell equip, evidentment, sòlid de la temporada passada, no ho és, però com es soluciona això? Perquè ara, a final de temporada, se t'ha de veure amb aquesta solidesa defensiva, si vols, com a mínim, rescatar aquests punts per allunyar-te d'aquesta zona baixa. Per lluitar per alguna cosa, no? Que és una mica... Ara estem en terra de nadie, com se sol dir. Per lluitar per no caure. Que ens deixin aquí. Perquè, per exemple, Castelló, jo penso que l'Aaron Rey no pot jugar fora, aquest home. Home, l'altre dia va deixar un gol, amb Marc Fernández es van entendre força bé. Sí. Hem de ficar també els pros i contres. No sé com ho has vist tu també, Àlex. Ara hem dit aquesta part defensiva, que és la que ens va faltar de l'equip, sobretot a la segona part, que en 9 minuts t'empatés el Calahorra, però a dalt esteu veient un bon Marc Fernández i també per les bandes del Nàstic, com a mínim, sí, ho has intentat. Però jo t'estic dient, t'he dit, vas pel Domingo Tirlea, no? Jo a casa, Tirlea, fora pel Domingo. A l'Aaron Rey, a casa sí, fora no, perquè jugo amb un menys a l'hora que m'ataquen. El Castelló ens atacarà. Té que anar a guanyar perquè juga molt, nosaltres també. Però jo crec que és més jugador de segona part o jugador de casa. Els demés, Simón molt bé, a dalt en punta 1-2. El Marc, bueno, jo crec que el podem fer per el que va fer, per explotar, perquè el Marc és un jugador explosiu. Tu tens que treure, per revolucionar alguna un jugador explosiu. No, si treus un diésel... Ara ja parlo d'Aaron Rey, amb la pilota als peus és un crac, però quan la penen també és un crac, és un Cristiano Ronaldo, cobra menys. Sí, no, i a més que a vegades Aaron Rey se'l veu una mica descentrant, no? D'alguna manera sembla que hi ha partits que està desaparegut, està que desaparegut. Ho intenta però no li surt res bé, i li falta aquesta constància, aquesta regularitat de veure un Aaron Rey que ho intenta, que li surt, i que sigui en la majoria de partits i no en petits detalls. Clar, té classe suficient per jugar primera, però com que no té una altra cosa que són allò, mèmoles, es diu en castellà. Vull dir, a veure, fa falta alguna més. Hi ha gent que no té la tècnica o la qualitat, però hi posa... Vull dir, llavors, l'equip és més per lluitar que no per jugar. Anem a fora, que no ens marquin... Calma, no? Sí. Calma, eh? Ja tenim temps per la setmana. Jo, per exemple, això. Dic, ara, el Raúl Agné, veurem el que dirà. Sí, jo crec que com a revulsiu potser Aaron Rey encaixa més, no?, en aquest partit de Castellà. A fora, sí. Vull dir, sí. Jo a casa no tindria dubte, a casa... Però jo a casa no tindria dubte, tirar-li a la dreta i aquest, de moment, fora no. Ni un ni l'altre. Per tant, el partit de Castalia preveieu un partit llarg, d'aquells que serà feixuc i en el que el més important serà no encaixar davant d'un Castelló i un Castalia que es preveu que estigui ple a vessar. Home, ple a vessar, vols dir, exhibir un equip de la passada. Home, perquè estan lluitant pel play-off, a més bueno, també han fet per popular, la rivalitat amb el Nàstic. I tenim molta aficionada nostra, però nosaltres, la gent de Tarragona estava... A veure, és un bon dia, un bon horari per viatjar, però, i la gent de la baix de la Ribera, tots hi aniran, però el Nàstic tindríem que estar dalt, jugats a alguna cosa. El Castelló es juga molt i nosaltres... És que això és molt perillós, el fet de no estar jugant absolutament res encara, allò en tierra de nadie, que ni estàs lluitant pel playoff, però tampoc no estàs lluitant per a baix perquè no t'estan buscant les pessigolles, no? Bueno, aquí això és molt perillós. Bueno, amb el Sabadell, ara he pujat 3 punts més al Sabadell, Sí, sí. Ja estem gairebé igualats en aquesta part. El que sí que és veritat és que ens allunyem de la zona de descens, que també és una de les preocupacions que teníem. Però tot... Tot i així, amb Àlex, en això que també volíem incidir, no?, en aquestes bones notícies per aferrar-nos, no?, en el que ha de fer el Nàstic a Castalia. Hem d'aferrar aquest bon moment de Marc Fernández, sobretot també amb aquestes baixes, sobretot de Pablo, el retorn de Lupo. Més o menys, com preveus com anirà el partit a Castalia? Jo crec que sobretot serà un partit molt entrebancat. Crec que hi haurà moltes patades i hi haurà joc brut. Potser no està bé que ho digui, però és el que m'espero. I crec que es decidirà per petits detalls, per tant, el joc aeri serà molt important, el Nàstic ha d'intentar aprofitar les que tingui, jo tampoc no sortiria amb molts d'espais, no aniria massa a l'atac perquè després el Castelló és un equip que corre molt bé a l'esquena de la defensa i això ens pot portar molts problemes. Per això t'he dit jo sortiria amb un 4-4, sí. 1-1, i ho dic per dit... Per no dir un 4-5-1. No, a veure... Tàctica Mourinho, no? Allò... Bueno, Mourinho fer 8-2, ningú. A més, també amb un equip, com deia a la introducció, que només ha perdut un partit a casa, porta 5 victòries consecutives... Totes aquestes dades són d'alguna manera negatives, però d'alguna manera també és una oportunitat per dir, ostres, potser el Nàstic pot fer el partit trampa. Estem aquí, claro, és que el Nàstic té qualitat per jugar, però jo en aquests moments no sé exactament si estan cremats físicament
o estan malalt. Jo aixaco més i a dir psicològicament, jo crec que la vida, quan estàs molt cansat, vosaltres heu estudiat molt més que jo, no? No per més estudiar treus millor nota. Mm. I a vegades que et pots quedar en blanc havent passat tota la nit de guàrdia, prenent-te una Coca-Cola, dos i deu cafès, i arribes a l'examen i estàs més blanc que aquesta taula. A lo millor, no, o no us ha passat, vull dir, bé, sol passar això, alguna vegada. Però el que et vull dir, a veure, estan poder, o sobreentrenats, perquè no és normal, a menys 60 hi ha unes davallades físiques importants. Importants. A veure, si l'entrenador és bo, això ho coneixen, tenim 5 canvis, eh? No els tenim que fer sempre el minut 35 de la segona part. Si tu veus que un paio un minut 20 no pot dir, no pot ni respirar, treu-lo. També jo crec que el Castelló és el que juga en pressió, eh? Perquè és el que s'està jugant realment quedar primer amb l'Eldense. O sigui, que el Nàstic, en aquest sentit, potser és un avantatge o potser no, eh? Perquè a vegades quan jugues en pressió jugues millor que un equip que no s'està jugant. Bueno, Castelló sortirà a guanyar. Ah, crec sí, que no. Castelló, i nosaltres tenim que sortir a no perdre i que no ens en facin gaires, no? Allò, mira quina diferència hi ha. Que podem guanyar, perfecte! Ha fet el nostre partit. Per tant, aquesta és la pregunta. Si creu l'empat, és la pregunta que li ha fet avui a Dani Vidal, que no signava l'empat. Que li, ha primer... li han preguntat a Dani Vidal si signava l'empat. Dic si li ha preguntat a Raül Lagnés. No, a Dani Vidal li han preguntat avui a roda de premsa si signava l'empat i ha dit que no signava l'empat. Home, sols faltaria que un entrenador té que sortir, que sàpigues que tinguis l'aigua al coll, sortim a guanyar i podrem dir, clar, ni jo, però tal com està el Nàstic, tal com anem, a mi em dius, un a un, ara mateix. Sí, jo el signo, eh? I una cosa és el que es pensa i una altra cosa és el que es diu. Sí, claro. Mm-hmm. Jo diria, no, guanyar i 0-4, humillar-los als orelluts i fotre'ls i fort. Ojalà. Mm-hmm. Però toquem de peus a terra, eh? Miracles a Lourdes, no? Ho dèiem abans. Jo, lo dolent és que ens marquin ràpid. Mm-hmm. Aquí sí. Es trenquen totes les... tots els plantejaments i tot el que faci. Eh? Si ens marquen ràpid, jo crec que passarà com a Múrcia, no? Ens podrem esperar una cosa així. Sí. Un partit molt semblant. Aquesta gent ha de sortir... Mira, jo sóc entrenador del Castelló, surto des del minut zero a por ellos. Sí. Sí, perquè a més, conforme passen els minuts, al Castelló se li complicarà més el partit i al Nàstic, en canvi, se li farà més fàcil. Claro. Sí, imagina si marquem nosaltres el minut 0, el minut 1. Oh, clar, home, això sí que seria... Jo crec que tindríem que marcar com l'altre dia, el Barça, minut 90, amb el clatell de dintre, i ja està. Jo crec que si el Nàstic marca aviat, això ens ho remunten, jo crec. Sí, sí, és un problema. Perquè en aquest cas seria un partit clau, si el Nàstic aconseguís fer això, guanyar a Castalia, això aixecaria la moral de l'equip. Està nosaltres. Sí, no, clar. A nivell anímic seria molt important, no? Home, si guanyem a Castelló, dintre 9 mesos, Tarragona tindrà molt els bebès. Doncs vaja, doncs m'agrada aquest positivisme d'avui de la tertúlia. Doncs no és per anar tancant la tertúlia, com sempre, us demano el resultat. Ja sé que Anton ja m'has dit el 0-1 amb el Clatell, però és que ara ja te l'he limitat, ja, el resultat. No, ojalà guanyem. Ja està, ojalà. Vinga, va. I tu, Àlex? Jo diré 1-1. 1-1, signes l'empat. Sí, que, no, i a més signo l'empat amb gols, que com a mínim no, ens divertim una mica. Exacte, sí. Doncs tindrem les conclusions aquest diumenge a les 6 de la tarda, aquest Castelló Nàstic en directe per Ràdio Ciutat de Tarragona. Gràcies, Àlex. Gràcies. I gràcies també, Anton, ens escoltem. Vinga, gràcies.